Aquests pacients que solen tenir dolors de regla, si això evoluciona, sortiran quistes a l'úter, que en diuen miomes. Això molt temps va fent que ens carreguem d'histamina. Lo normal és tenir contractures i més cansament, i la pell seca, i la pressió arterial baixa. Aquestes persones, com que els hi han donat antidepressius per la fatiga, perquè no és normal estar cansat sempre, els hi han donat també antiinflamatoris, sessions de fisioteràpia, d'acupuntura, d'osteopatia, i han vist que van un cop al mes i van bé. Sí, però les regles segueixen sent doloroses i si no vaig un cop al mes continuo tenint dolor. No és normal que vingueu un cop al mes al fisio, a l'osteòpata o l'acupuntor. Ningú ha nascut amb falta de fisioteràpia, acupuntura, osteopatia per trobar-se bé. Si la progesterona no puja suficient, aquests estrògens no acabaran de baixar. A vegades la progesterona està bé i els estrògens, en vez d'eliminar-se correctament, queden massa alts. Quantes dones han tingut problemes de dolor de regla des de petita i com que la meva filla té dolor, li feia prendre ibuprofens, però quan va ser gran va voler prendre anticonceptius, perquè així no li feia mal i podia tenir relacions sense haver de vigilar res. Als 26 en Clat va voler tenir fills. Doncs clar, el cicle hormonal mai va anar bé. Ara no podem tenir fills, tu. Ara farem tractaments de fertilitat. Es va passar 10 anys de la seva vida prenent estrògens. I amb els tractaments de fertilitat, què us donen per ovular més? Doncs més estrògens. Ja els eliminarem bé, tots aquests estrògens? O tindrem problemes després? Per tant, hem de menjar aliments amb zinc, aliments amb vitamina D i fent Y. Què passa a la gent que no té progesterona? Doncs que hi ha problemes d'avorts o d'infertilitat. El bròcoli, la mongeta verda, i la cocció és aigua amb sal, les quantitats que us he dit, la fem bullir de 3 a 5 minuts, veieu aquest verd? Vale? I la refredem ràpidament amb aigua en gel per parar la cocció. I és important que no les talleu massa petites ni les tingueu massa temps amb aquesta aigua de refredar, perquè si no la part del mineral també es perd. Agafarem anacards i els triturarem. El podeu hidratar prèviament o no. Vale? Nosaltres l'hem agafat directament en sec, li posem l'atzavara i després li posem una mica de cacau en pols. Molt important que siguin fresques i no les tingueu més de 2 dies a nevera. I sobretot les netejarem sempre sense haver-li tret la part verda, vale? Perquè si no la part mineral encara se la perdem molt més.